perché sono i 50 anni dalla morte di Stravinsky e in tutta Europa si celebra questo grande compositore. És un paper que m'agrada molt perquè a mi m'agrada molt fer tots els ocells, el cisne, l'ocell, totes aquestes coses m'encanta perquè a vegades hi ha diferents tipus de ballarines, no? Qui és més llargarut, qui és més baixet, qui li queda millor una quitri, qui... i a mi tothom sempre em diu que em queda millor aquestes coses i la veritat és que m'agrada molt fer-les. És molt difícil no convertir-se en un cigne, perquè has de diferenciar sent un ocell i un cigne. Llavors tens la tendència a fer molt llarg dels cignes i llavors no és el mateix, és més, tot més ràpid, les caps s'endemoren més com un ocell, no tan suau, potser una mica més semblant com el cigne negre, però tampoc exacte. Aquesta per mi és la dificultat més gran.